realment no sé què fer per aquest treball de química. A veure, miro la tele i a veure si així em ve alguna idea. Oh, mira, fa el temps, això té a veure amb la química, no? Hosti, tu, ja està aquí el Mauri, que volem el Tomàs Molina recollir. Ostres, tu, què són aquestes boletes? Ozó? Diòxid de nitrogen? I què és l'últim? Ui, quines coses més rares, tu. A veure, què volen dir? L'ozó va molt bé, allà on està, a la capa d'ozó, però el que fa és evita que rajos que serien nocius per nosaltres enviats pel Sol els para. No, els absorbeix i això trenca les molècules d'ozó, però ja hi ha mètodes naturals que van regenerant aquesta capa. El problema és quan tenim ozó arran de terra, perquè a nosaltres l'ozó no ens va bé ingerir-lo. Ep, aquí no està il·luminat, només està verd l'ozó. Això vol dir que de l'OAD no n'hi ha? A veure. El diòxid de nitrogen és un contaminant molt greu provinent sobretot de la combustió de combustibles fòssils. Pot afectar els nostres pulmons i el nostre sistema respiratori, provocant-nos així malalties bastant greus. A més, és un dels principals causants de la pluja àcida. Aquestes últimes setmanes, com que no ha plogut molt, hi ha una gran acumulació de diòxid de nitrogen a l'aire i és bastant perillós. Oh, mira, aquí a Calafell no està en aquesta PM10. Què voldrà dir això? PM és l'acrònim de Particulate Matter i el 10 simbolitza la mida màxima que poden tenir aquestes partícules. Algunes d'aquestes partícules podrien ser la sorra, el ciment i alguns metalls com el níquel, l'arsènic i el plom. Són molt contaminants, fins al punt que més de 36 micrograms per metre cúbic ja es considera regular. I les conseqüències d'una exposició de llarg termini o a curt termini de grans quantitats poden ser molt greus per a la nostra salut.